Hola a tots i benvinguts a un nou videotutorial. Estem en història de primer de l'ESO en el tema número 13 que fa referència a la Roma antiga. Encetem aquest vídeo anunciant que avui tractarem l'apartat de la Roma republicana i per tant ens hem de situar a l'any 509 abans de Crist. Efectivament, i ja ho comentàvem en l'anterior capítol, les famílies més poderoses romanes, amb l'ajuda de la plebs, feren fora l'últim monarca d'origen etrusc de la primera etapa, anomenat, com ja hem comentat, Tarquini el Superb, i fou doncs quan Roma esdevingué de facto una república. Aquest terme, que prové dels mots res publica, afers públic en llatí, suposava un nou sistema de govern de caire aristocràtic on les famílies amb més poder dominaren l'aspecte polític. A propòsit de la ciutadania, parlant en termes polítics, eren els patricis qui ostentaven el poder. De fet, es tractava d'una minoria aristocràtica que comptava amb rendes suficients per dedicar-se a altres afers com els polítics i que eren, segons ells, descendents dels fundadors de Roma. Ens referim, doncs, a grans terratinents que ocupaven una situació privilegiada en l'administració pública i els afers ciutadans. Després hem de mencionar també l'altra classe social que rivalitzava durant segles amb els anteriors i que coneixem com plebeus. Eren una gran massa social desheretada, és a dir, sense propietats, formada per llauradors, per artesans, comerciants, sense drets polítics en principi i sostenidors d'un sistema tributari del propi del romà. Així doncs, durant bona part de la república estigueren enfrontats als segons, aquests dos grups, atès que els segons reclamaven els mateixos drets que gaudien els primers, amb una cronologia dels fets que narrem a continuació. Aconseguiment d'un representant polític que defensava els interessos plebeus, denominats tribuns de la plebe, la compilació de la llei que equiparava aquests grups per ciutadania que no pas per riquesa, conegudes com les 12 taules de la llei de Soló, o l'accés a càrrecs públics per part dels plebeus i, a partir del segle III abans de Crist, considerats com a ciutadans amb plens drets. Així mateix trobem als magistrats com són els cònsols, els pretors o els censors, juntament amb d'altres de rang inferior com per exemple els edils, els qüestors o els tribuns de la plebs. Aquests últims eren els representants legítims de la massa ciutadana. Tot seguit cal analitzar les institucions romanes que controlaren la pròpia Roma políticament durant tots aquests segles. Així doncs hem de fer menció al Senat, és a dir, és sense cap mena de dubte la més alta representació de la Roma republicana i símbol d'aquesta etapa, comptava amb un total de 300 magistrats que dirigien aspectes com ara la política exterior, aconsellaven els magistrats en assumptes d'estat i ratificaven les lleis aprovades en els comicis. A més, es convertí en un lloc on l'oratòria emergí com una noble art i on els polítics de talla com de Tiberi Graco o Ciceró debateren intensament. En definitiva, el Senat era el regulador de la vida política romana i òrgan de govern més influent i amb més poder tal volta d'aquesta civilització. Els magistrats eren bàsicament el que avui anomenaríem com el poder executiu, atès que s'encarregaven de les tasques de govern i actuaven en nom del Senat i del poble de Roma. De fet, les sigles amb les quals signaven els documents i que funcionaven com a emblema de la ciutat, el famós Senatus Populusque Romanus, que respon al lema de la república, el Senat i el poble romà. Quant als comicis, hem de destacar els curiats, els tribunats i els centuriats. Amb tot, els darrers comentats, els centuriats eren aquells que tenien la potestat de nomenar magistrats superiors. En les votacions d'aquests, els comicis ciutadans es dividien en un total de 193 grups segons la seva riquesa i amb un vot per cadascun d'ells. 98 vots eren de personatges influents, de persones acabadades, motiu pel qual les votacions s'aturaven quan aquests, que eren els primers a votar, ho feien i imposaven la seva majoria sobre la resta.
Darrerament hem d'advertir que no tothom tenia drets polítics, vist que les dones i estrangers no en tenien ni encara menys els esclaus. A més, els homes del comú, sense possessions ni riqueses, tenien molt poques opcions de fer carrera política i arribar a un lloc de nivell com magistrat o senador, amb la qual cosa la república a Roma romangué sota el comandament d'una fèrria oligarquia que dominava tots els àmbits de la vida. Bé, fins així el nostre videotutorial d'avui, espero que us hagi servit d'ajuda i ens veiem a classe.